Què tal, com esteu? Recordareu que el mes d'abril, amb aquesta mateixa careta d'entrada del programa, fèiem una gala, la 9a edició d'aquesta jornada en la qual donàvem i visibilitzàvem el que és el talent creatiu, el que és també les arts plàstiques i el disseny, i donàvem una sèrie de reconeixements a alumnes de les escoles que hi ha arreu de Catalunya. I precisament nosaltres, Canal Taronja, som sponsors, que per cert, avui al final d'aquest programa us diré el que ens va quedar pendent el darrer dia, que és el repte que tindrem de cara a la propera edició, que serà la 10a, i per tant l'haurem de fer grossa en aquesta 10a edició l'any que ve. Bé, retomant el tema, us deia que nosaltres, Canal Taronja, lliurem una sèrie de reconeixements. En aquest cas, el que és d'arts plàstiques i disseny, que es van presentar 85 projectes, en van quedar 15 de finalistes, 3 de grau mitjà i la resta, que eren ja superiors, nosaltres els vam visibilitzar tots i el jurat va decidir que el premi era per Coco, de Deia Escola d'Art i Disseny. Anem a veure, abans de presentar als nostres convidats, aquest projecte. Coco és el nostre projecte final de cicle superior de videojocs en l'Escola d'Art i Disseny d'Allà, el qual hem realitzat gràcies a l'assessorament de la Fundació 11 i el seu projecte Gali, videojocs accessibles. Coco és un videojoc d'aventures en tercera persona, en el que hauràs d'ajudar una nena a escapar d'un món de malsons, on es trobarà amb els monstres més temibles del folklore ibèric, acompanyada sempre d'una de les criatures més icòniques coneguda, l'Home Negre. La meta principal era crear un prototip jugable, amb ajustos personalitzables, als quals puguin jugar persones amb discapacitat. Per això, vam adoptar una estratègia centrada en milestones, detallant processos des de la concepció fins a la materialització del món, fins que vam obtenir una demo funcional i amb ajustos personalitzables que s'adapten al nostre sistema de joc. Vam tenir la sort de poder avaluar el nostre sistema d'adaptabilitat de joc en el campament d'estiu Gali de videojocs accessibles, on persones amb diverses discapacitats van poder gaudir jugant a Coco. Coco ha representat un valuós viatge sobre la dedicació a una idea i la seva materialització en un producte real. Això vol dir hores i hores de feina de l'Arnau Marqual, la Mireia Ruiz, la Noelia Garcia, l'Anna Holanda, que estan aquí i ens acompanyen avui. El Yunus Beltran no pot estar amb nosaltres, però també forma part d'aquest projecte. Ells han estat alumnes que ja han acabat tècnics superiors de videojocs i gamificació, i per tant volem parlar i fer una mica de tertúlia amb vosaltres perquè ens expliqueu, en primer lloc, doncs, per què veu triar fer aquests estudis. Qui vol començar? Val, que tinc més a prop, l'Arnau. Al principi del projecte havien d'entregar diverses idees. No, primer explica'm per què vas decidir fer aquests estudis. Perdona. Els estudis vaig triar perquè a mi se m'agraden els videojocs i he dit, ostres, vull passar al següent pas, vull jo també crear els meus, crear una història, crear una gamificació i que la gent disfruti jugant els jocs que hagi fet. Molt bé, i l'Anna? Bueno, jo volia fer animació i doncs a l'escola amb les reunions i tal per veure què fèiem després de batxillerat em van donar com la idea de fer animació
enfocada en videojocs i em va agradar la idea i vaig tirar. I t'hi vas posar. I la Noèlia? Jo al batxillerat tenia un professor que es dedicava a això i em va introduir una miqueta en aquest món, perquè a mi sempre m'havien agradat molt els videojocs, però no m'acabava de definir per anar a aquesta rama d'estudis. Llavors estava més enfocada en la il·lustració, però em va dir, oye, conec una escola, endinsat en ella a veure què et sembla, i la veritat que estic molt contenta. Això està bé, que encara hi hagi professors que ens puguin orientar cap al que podem o volem estudiar i que pot ser el millor per nosaltres. I la Mireia? Jo, la veritat és que quan vaig acabar batxillerat no sabia ben bé què volia estudiar més. I com m'agradava molt els videojocs, em vaig endinsar a aquest món, encara que no sapigués res de tot el que hi ha detrás de cada videojoc. I quan el vaig començar a fer, vaig veure una nova perspectiva en el món dels videojocs. La veritat és que els nostres espectadors ho poden dir, han vist ara la presentació, és impressionant. El jurat, quan ho vam veure, vam dir, mare meva, quina mà d'hores i hores i hores hi han invertit. Era el vostre projecte de final d'estudis, aquest? Sí. Déu-n'hi-do. I com s'us va córrer? Ara sí que em pots explicar com va venir la idea. Ja sí. Perquè a tu t'agraden els videojocs. Si tots porten tanta feina, Déu-n'hi-do, eh? Sí, normalment els videojocs solen portar molta feina i moltes hores extres. Però bueno, parlant sobre com ens va ocorrir aquesta idea, tot va començar al principi de setembre, que havien d'entregar diverses idees als nostres professors a veure què els semblava. I jo, en aquell moment, per Twitter, vaig trobar que hi havia una persona que anunciava un llibre de mostres d'aquí a la península Ibèrica i vaig dir, ostres, i si una de les idees que podem presentar pot ser això? I és això? Sí. És aquest que tenim aquí. Molt bé. No, perdó, no. Aquest és el nostre, aquest és el llibre el vostre. Sí. Nosaltres ens vam inspirar en el llibre de Monstruos Ibéricos de Javier Prado. Havia sortit fa molt poc temps, fa cosa d'un any, una cosa així. Llavors el que vam decidir va ser fer una ullada, aquest llibre, i escollir com les fàbules que més ens agradaven, que havíem escoltat sempre de petits, no? De l'home del saco i tot allò, i vam fer la nostra petita història per poder seguir comunicant aquestes fàbules que tenen com tota la tradició i la cultura. Molt bé. I després aquesta vinculació de Coco amb les persones diferents i especials, com va venir donat això? Això va ser gràcies a l'escola, que ens van dir que tindríem com una sorpresa. Que consti que el seu tutor, el Jordi Mola, està aquí escoltant si diuen el que han de dir, no us penseu que no estan vigilats, que estan aquí. El David Beltrán també, que després m'acompanyarà, per descomptat. Digues. Ens van donar com una sorpresa, que era que tindríem un client, però no ens van especificar massa qui era, fins que ens van concretar que teníem que fer un videojoc que fos accessible i que comptaríem amb l'ajut de Gali, Videojocs Accessibles, que és un programa de Fundació 11. I aleshores va ser quan vau començar a treballar? Sí. I cada qual feia una part? Com funciona? Perquè, clar, sou molta colla i cada qual es deuria cuidar d'una part diferent, o com ho fèieu, això? Doncs nosaltres teníem un programari ja estipulat on havíem de fer entregues per tots per igual, però després, arran d'això, quan el temps ens guanyava, vam acabar agafant un paper tots en el que millor se'ns donava per poder acabar amb el projecte i tenir uns bons resultats i entregar un videojoc el millor possible i del que ens sintéssim orgullosos. És que l'Arnau deia moltes hores extres. Això vol dir que heu estat moltes hores treballant. Moltes hores. Però esteu contents amb el resultat? Sí. Estem molt contents, la veritat és que sí. Però si ara el tornéssiu a fer, faríeu igual o ja hi introduiríeu coses noves? Faríem coses noves. Sí, a veure, Anna, digue-m'ho. Què posaries de nou? Corregiríem tot el que hem après durant el curs de modelat 3D o d'animacions, doncs... Optimització també. Jo canviaré moltes coses, sobretot de cinemàtica, ara que jo estic estudiant animació 3D actualment. Perquè m'heu d'explicar que ara seguiu estudiant, no? Sí, jo per exemple he anat per enfocar-me en animació 3D. I amb tot el que he après aquest any, clarament, moltes de les animacions que es veuen al joc, jo
les canviaria i les milloraria. Vosaltres també esteu en animació 3D? No, nosaltres estem estem una altra cosa. en realitat virtual. Realitat virtual, sí. Ah, també xulo, eh? A la mateixa escola, és com un segon grau. Escolta, per què no us ho plantegeu de tornar-lo a reviure i fer la segona part, no? Bueno, Sí, tenim tenim ja una una idea idea per allà. plantejada que volem que ens assessori també Quique, que és l'encarregat de Fundació ONSA, que ens va ajudar en un principi. Volem tornar a plantejar la idea i crear el món, però molt millor, amb aquestes coses que comentava abans l'Anna, que volíem millorar del projecte. Clar, és que el vostre reconeixement de 85 és el que ha quedat primer. Més que res perquè avui en dia no només es valora, com us deia, l'originalitat, sinó el fet que vosaltres heu tingut aquesta delicadesa amb el tracte que li heu donat al joc. Això és molt bonic i a vegades potser no se li dona la importància que se li hauria de donar. Per tant, suposo que vosaltres veu haver de tenir molta sensibilitat per posar-vos-hi, no? Sí, és això, vam acabar amb molt amor per el que eren els personatges, fins i tot Quique, que era el que estava com de revisió del projecte, se'n va com encarinyar del propi personatge, ens donava com idees, o sigui, va ser, més que un projecte, va ser com una cosa que ens va motivar aquell any. I ara, a part de ser un projecte, això es portarà a terme, la gent hi podrà jugar? És la idea. La idea és que aquest projecte, quan ho tinguem una mica més enllestit, ja que nosaltres vam entregar un prototip que encara s'ha de millorar, estaria publicat en el catàleg d'accessibilitat de Fundació ONSA. Llavors, la idea és que en aquest catàleg hi ha 100 jocs o una cosa així, que crec que ens va dir Quique o una cosa així, que tots ells tenen mesures d'accessibilitat en ells. Home, la veritat és que teniu molt talent, però que a més, a part de tenir talent, heu de tenir aquest enginy de buscar temes originals. Com se us acudeixen aquestes idees? Perquè, clar, s'ha de tenir molta creativitat per fer el que vosaltres feu. A veure, Arnau, com se t'acudeixen a tu les idees? Bueno, jo he jugat a molts videojocs, he vist moltes pel·lícules, moltes sèries, tinc moltes referències. A part d'aquí puc agafar un tros d'aquí, un tros d'allà, ho barrejo i a partir d'allà surt una idea nova. Però clar, hi ha d'haver un relat, perquè això és com una pel·lícula. Sí. Tu ho fas molt fàcil, però jo no ho veig tan fàcil, Jo no sabria ni per on començar. Bueno, aquesta és la part sempre difícil. On començar? Un cop que ja tens on començar, doncs desenvolupes on vas. Pues això, començo a agafar referències. Jo miro, vull aquesta història, doncs miro coses semblants a aquesta història i què puc agafar d'elles. I a partir d'allà, desenvolupar-ho. De fet, s'han fet moltes sèries de televisió basades en videojocs. Potser una de les primeres referències va ser Tomb Raider, que aquest va ser ja fa uns quants anys, però, per exemple, Alice in the World, però moltes d'altres que s'han convertit en icones de sèries de televisió. Avui en dia, en el món dels videojocs, qui està al capdavant? Quin és el país punter? Segueix sent Japó o no? No sabria. Bueno, està entre Japó, Estats Units i Canadà. I aquí com estem? Aquí, aquests últims 10 anys, la veritat és que hi ha hagut molt bons jocs. Tenim un par d'empreses que són molt bones, inclús una treballa per Nintendo i tot. Molt bé. I la veritat és que a poc Espanya està omplint un rol més important dintre aquesta indústria. I vosaltres creieu que us podreu guanyar la vida? Podreu treballar d'aquesta feina que us agrada? Sí. Sí. O sigui, sempre Hi ha sortida laboral? hi ha molts tipus de treballs i moltes especificacions, llavors sempre pots entrar en algun àmbit puntual. Però on són les empreses? Barcelona, Madrid? A Barcelona hi ha bastantes entrades. Bastants. Entre Barcelona i Madrid i València n'hi ha moltes per allà. I vosaltres aneu a fer pràctiques de... Nosaltres hi ha algunes persones que ja han fet les pràctiques, però hem estat en diferents empreses. Jo he estat en Arcadiolab, Anna ha estat en Playable Dreams. I escolteu una cosa, és molt diferent el món de l'escola que el món real? La veritat és que sí. Sí, no? L'ambient laboral és molt més agradable, per així dir-ho, perquè no tens com l'estrès de les entregues. Però si és al revés, no viureu mai tan bé com estan estudiant. Jo ho sento molt més, molt més calmat, perquè estic fent com projectes que
que no tinc al darrere, sí que hi ha com entregues, però no tens com aquesta pressió de que depèn de la teva nota, no i del teu futur. Sí, és veritat que el teu treball és el teu futur, però el concepte és com una mica més diferent. Ja m'ho diràs d'aquí quant temps. Ja t'ho tornaré a preguntar. Noelia, ja t'ho tornaré a preguntar. Escolteu, doncs, enhorabona, perquè realment us ho mereixeu. Esteu a aquesta Escola d'Art i Disseny d'Allà, que jo crec que n'esteu contents d'haver estat aquí, malgrat el pressing dels exàmens, i que us ha portat aquest premi, aquest joc que realment és una autèntica meravella. Enhorabona als quatre, també al Yunus, que no ens ha pogut acompanyar, i espero que seguiu treballant i que més endavant, escolta'm, què més m'agradaria jo que trobar un joc que estigui signat per vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, enhorabona. I ho deixem aquí amb l'Escola d'Art i Disseny d'Allà, amb aquest projecte guanyador, aquest projecte, aquest reconeixement a Coco, perquè anem a un altre guanyador d'aquesta gala. Bé, doncs sí, el programa de Canal Taronja compleix enguany 25 anys i el repte que vàrem posar en el talent creatiu i empresa va ser precisament aquest, de fer una careta pel programa de televisió diari que s'emet a Canal Taronja Central, a les comarques del Bages, Berguedà i Solsonès. Vam tenir una sèrie de reunions, perquè sabeu que això funciona, que nosaltres ens convertim en clients d'unes persones que han de fer un treball per a aquella empresa, en aquest cas l'empresa Canal Taronja, i per tant ha estat ex aequo el guardó que s'ha lliurat, el reconeixement per l'Escola Edra de Rubí, pel projecte presentat pel Pablo Fontcubierta, que es troba aquí al meu costat, benvingut, l'Alba Segarra, benvinguda, i la Noa Dobles, benvinguda, i la tutora, la Marta Calbó, benvinguda. Gràcies per ser aquí. Escolteu, jo estic al·lucinada, perquè esteu fent primer curs de gràfica i esteu ja en aquest nivellàs, perquè això ja ve del mes d'abril, que ja ho havíeu lliurat anteriorment. Per tant, vosaltres teniu un talent impressionant. I m'explicava el Pablo que deia, no, però és que a més és que nosaltres fem un 3x2. I a mi això del 3x2 em sona ofertes de supermercat i a poca cosa més. Explica'm una miqueta de què estem parlant. Bueno, diguem que és com que et gradues de 2 graus superiors en 3 anys. En vez de en 4 anys, que seria un grau superior i un altre, tens l'opció de fer-ho en 3 anys. Molt bé. I vosaltres teníeu clar quan... Bé, tu no ens havíem vist cap vegada, amb l'Alba, amb la Noa sí. Teníeu clar la idea que volíeu fer? O, perquè a vegades també passa que els clients no ens expliquem prou bé. A vegades diem les idees d'una manera una mica confosa, les escrivim i s'interpreten d'una manera, per això serveixen les reunions, i després es veuen d'una altra. A vosaltres us va costar molt captar la idea? Al principi, la primera vegada que vam presentar no va agradar. Però parlant amb la profe i tal, vam arribar a un punt molt... d'on podríem sacar bastants coses. Clar, és que moltes vegades us hi trobareu a la vida real, que és que els clients diem, volem alguna cosa, i què voleu? Ah, no sabem. Aquesta és una frase bastant habitual. I no sé si quan li transmetíeu a l'Alba deia aquesta gent és que no saben el que volen. Ah, que sí. Una mica, sí. Com ho estàs dient a mi, A veure, això és sinceritat, ja està bé. al no estar present amb els... En aquestes reunions jo era la que estava més perduda en tot això. Clar, no entenies exactament què volíem. Però per això està la Marta, per orientar, no? Sí, en realitat tenien una idea que en si era vàlida, però la formalització que proposaven, que eren unes paperetes de color, no va agradar. Aleshores, el treball que vam fer a l'aula, després d'aquest no, va ser les papeletes són de colors perquè transmeten aquesta diversitat i tal, dic, però les papeletes no formen part del que passa i ens vam fer preguntes de què passava en aquest programa, què hi havia formalment. Doncs eren converses, eren opinions i aleshores, clar, no eren papeletes, eren converses. Llavors, al fer aquest canvi, aquest diàleg entre
les papeletes de colors o les converses de colors, vam acabar com arribant a una altra formalització de la idea. I aleshores va ser quan van tirar endavant, van fer un canvi formal, però no de concepte, i van fer un canvi formal i van poder produir la peça. Que aquesta va ser una mica la clau, no? Potser m'estic equivocant, no? En cap moment vam canviar la idea, vam canviar la forma. I aleshores, tu quan t'arriben a l'escola, veus de seguida les persones cap on es poden enfocar, cap a quin tipus de disseny o cap a quin tipus de gràfica es podran enfocar? A veure, jo penso que quan arriben clar, això arrenca gairebé després de Nadal, no? Vam començar. Aleshores, clar, el primer trimestre és un trimestre de coneixença mútua, no? I per part del professorat és com intentar posar un ventall molt ben introduït de tot el que pot passar. Aleshores, la gràcia de després introduir un projecte de talent creatiu, que és un projecte bastant professionalitzador, per no dir 100% professionalitzador, entre el que poden fer i el que coneixen, hem d'intentar arribar al màxim. I el que les persones, els estudiants i les estudiants, intenten fer, els hem de posar com en el punt de ho podeu fer tot, però si no ho podeu fer tot, buscar plans B, perquè clar, ells i elles acaben de començar. Aleshores és aquest el repte. Jo penso que ells poden intentar, el que han d'imaginar és tenir un imaginari de possibilitats de coses que volen fer. I aquest és l'objectiu una mica que ens plantegem quan fem un talent creatiu, perquè saber-ho tot no ho sabran mai. Clar, perquè tu no, què et va portar aquests estudis? Jo ja estudiava en aquesta escola i vam fer una reunió i ens van explicar aquests estudis i em va agradar el que van explicar i vaig pensar que era bona idea. Enfocar la meva carrera per a aquesta banda. I l'Alba? Era més per curiositat. Sí. Per el tema d'això, sí, no sé com explicar-me ara mateix. Sí, no t'entenc, vull dir, tu volies saber què passava amb aquests estudis. Sí, jo tenia enfocat fer interiorisme, però va sortir aquest curs i vaig dir m'agrada molt fer animacions i cartells i coses així, vaig dir... I ha complert les teves expectatives? Sí. Sí? Primer any m'agrada molt. I el Pablo? En el meu cas, m'interessava molt la part audiovisual. Llavors, clar, aquest mòdul em permetia, per una part, explorar aquest món, que és audiovisual, que m'interessa molt, amb la gràfica publicitària, que també és una altra alternativa, i és com una evolució molt natural del que vaig fer al grau mig. Per tant, són 3 anys que estareu? Sí. Estudiant? Heu passat el primer amb bones notes? Sí. L'Alba no diu res. M'estic esperant encara. Ah, t'estàs esperant. Puc fer spoiler, però... Escolteu, heu treballat junts amb d'altres projectes o era el primer? Crec que és el... No va ser... En el primer... El primer trimestre vam fer... dos projectes. I us heu entès bé treballant? Sí. Al final. Ui, és que l'Alba va dient coses. Al final. Clar, és que costa entendre. A veure, quan hi ha una pluja d'idees en qualsevol empresa, no és fàcil. Ja us ho dic jo, que un pensa d'una manera, l'altre pensa d'una altra, aquest client que s'ha cregut, perquè vol... Per exemple, jo tenia la mania, ja sabeu, de que no volia color verd enlloc, perquè és un color que a mi no m'agrada. Bàsicament per això i perquè els corporatius són el taronja i el blau també, però clar, cada client té les seves manies i tu dius, però per què té aquestes manies aquest senyor? Doncs mira, perquè les manies són les manies i no hi ha volta de full. I penseu també que els clients normalment quan fem un encàrrec és un tema que ens l'estimem molt, que ens agrada molt i que clar, que ens agrada que se'ns tingui en compte, per dir-ho d'alguna forma. Escolta'm, ara que estem parlant del tema de disseny, de grafisme, de publicitat, vosaltres mireu mitjans de comunicació, mireu xarxes, com estan fetes les publicitats? Sí. I va, l'Alba, que et dirà que no li agrada res. Jo dic que sí. Ah, t'agrada? Sí. T'agraden les publicitats que hi ha?
O tu les faries diferents? Jo tinc com un estil bastant marcat de simplesa. Doncs si veig alguna cosa que són missatges com... Subliminals, potser? Sí, no em costa molt de veure. Jo soc més de simple i directe. Bueno, la senzillesa moltes vegades és el que funciona amb els anuncis. Vosaltres us agradaria estar en aquest món de, per exemple, no sé, de fer una publicitat, no sé, per la Mercedes, per exemple, d'un cotxe? Pues sí. Sí? Creieu que està ben feta la publicitat que es fa de vehicles, de... Publicitat és enganyosa sempre, això, partim, ara que no ens veu ningú, partim d'aquesta base. Però creieu que ho porten bé les cases publicitàries? Sí. Són bones, I què diferenciaríeu? Creieu que la publicitat que es fa, per exemple, per televisió, per tele o per premsa ha de ser diferent de la publicitat de xarxes? Per això sé que en un moment determinat ho he dit, no, perquè és que per xarxes les coses han de ser més breus. I us deia, però és que això no és xarxa, això és televisió, que és diferent. Per tant, són dos llenguatges diferents? Treballeu amb els dos llenguatges vosaltres? Per tant, vosaltres els ensenyeu una miqueta tot. Per tant, heu hagut de canviar bastant el relat a les escoles, en els últims 10 anys. Sí, nosaltres aquest any hem incorporat la metodologia ABP a un alt nivell, o sigui, bastant implementat a tot el curs, i una part que hem incorporat a molts projectes és la part de producció de gràfics publicitaris per xarxes socials. Perquè, clar, és com... és el que consumeix una part de la població, després el tema de la generació dels 5 segons, per no dir 1 o 0, aleshores, agafant aquestes tendències, doncs pensem que això ha d'estar dins dels estudis. A més, ells són grans productors de contingut, en general. Ells porten molts, i elles porten molts anys produint contingut a les xarxes de manera personal, i aleshores han manipulat molt la càmera del mòbil i tal, i aleshores això ho hem de revertir dins els estudis i és el que intentem. Per tant, vosaltres teniu clar que en pocs segons s'ha de donar un missatge? Sí. I com es fa això? A veure, Pablo, explica-m'ho. Com creus que es pot donar un missatge en 10 segons? És possible? Sí, és possible. Sobretot que... no sé com explicar-ho, però... que el que intentes vendre o tal, que sigui molt clar i contra més senzill, millor. I visual. Escolteu una cosa, i vosaltres heu fet pràctiques o no us ha tocat encara? Encara no. I com creieu que són? Què us diuen els vostres companys d'un curs per davant vostre? Com són les pràctiques a les empreses? No tenim un curs després. És el primer any. No, però hi ha que estan en cursos superiors, els hi poden preguntar. Bueno, ells han fet grau mitjà i han fet... No, o sigui, és el primer any d'aquest cicle de 3x2. D'aquest cicle, vale. Per tant, no hi ha ningú a segon. Però han fet pràctiques al grau mitjà. Ja sabeu una mica... I què tal? T'agrada? Ai, tu continues treballant, a més, no? Jo treballo on he fet pràctiques, sí. O sigui que això és fantàstic, perquè això vol dir que estem davant d'aquests estudis, que sempre ho comentem quan fem la gala, que després hi ha una sortida, que és l'important és després sortir i tenir feina. I aquí es pot plantar per ell sol, però l'important és que trobis una empresa que et puguis guanyar bé la vida. I tu deies que estàs contenta. Tu vas anar a fer les pràctiques i ja t'hi has quedat. I com ho portes, com hem fet molta gent, això d'estudiar i treballar? Costa. Vas apretada, Vaig apretada, però vaig fent. Sí, tinc com un horari de fer coses a aquesta hora. I ara que la Marta no ens escolta, no ens escoltes, Digue'm una cosa, què és més difícil, l'empresa o l'escola? Va, que tu vas dir les coses molt clares des del primer moment. L'escola. Jo no sé per què ho diuen, això. Jo penso que tenen moltes tasques a la vegada, han d'adquirir un ritme i han d'anar... És a dir, sempre, una miqueta més, Sempre van passant coses, ara això, una miqueta més. I clar, a vegades a les feines també és així,
però jo crec que les zones de confort les movem de lloc i potser a vegades això... Mira que jo els dic a tots, als alumnes que conec o quan vaig a donar classes, dic com a l'escola no viureu mai més tan bé, perquè mai més estareu tan bé com quan estàs a l'escola. Al món real després ja us sembla que no, però sí, és bastant més complicat. Però en fi, jo ara us vull felicitar perquè realment ens va agradar molt la vostra idea, enhorabona, i espero que l'any que ve, si voleu, avui ho desvetllarem, torneu a participar, si voleu, i us ve de gust. Avui, en el programa, al final d'aquest programa, amb el David Beltrán desvetllarem el repte de l'any que ve. Sí, d'acord? Doncs Pablo, Alba, Noa, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Marta, enhorabona, perquè ja ho deia l'Alba, hi ha d'haver una persona allà que vagi dient vinga, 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 és l'única manera de funcionar, No, ha sigut un projecte que ha funcionat molt bé, les trobades han sigut molt productives, l'organització, és a dir, jo he participat com a tutora en altres projectes, però en aquest, no sé, he sentit que tot anava molt fàcil i molt bé, i vull dir que gràcies al departament... Al David Beltrán, que són ja a tot l'equip... amb l'organització. Sí, però tot, o sigui, les trobades, la puntualitat, ha sigut super fàcil de compaginar amb l'escola i l'alumnat també ho ha rebut molt bé. Vull dir que ha sigut un projecte per mi fantàstic. Doncs repeteixo, enhorabona, gràcies i espero que el curs que ve seguiu participant. Tornem ara mateix. Prometre i explicar. Obrim el nostre programa, obrim la barra lliure i avui, justament, parlarem amb l'Associació Manresana de Víctimes de les Ocupacions. Doncs aquest és l'altre reconeixement ex aequo que vam donar de l'encàrrec que havia fet Canal Taronja, que era de crear la careta Cairons cortineta del programa de Canal Taronja Central Barra Lliure en el seu 25è aniversari, i les persones que van presentar aquest projecte que acabeu de veure són la Judit Porres i la Victòria Blagodir de l'Institut Jaume Mimó. Tenim a la Judit que ens acompanya, benvinguda. I ha vingut amb la professora, amb la Fabiana, benvinguda, gràcies per ser aquí. I per fi tenim aquí el David Beltrán. Què tal, com estàs? Molt bé. Ja trobava a faltar? Molt content de retrobar-nos avui en aquest moment de reconeixements que sempre és maco, no? Després de la feina realitzada, tenir aquesta estona per poder reconèixer la bona feina feta per alumnat, per professorat. I tant que sí. Aquesta gala que vam presentar el mes d'abril, Talent Creatiu i Empresa, Art i Disseny, de l'escola a l'empresa, és com es diu. Novena jornada. Jo ja ho deia, l'any que ve la desena l'hem de fer grossa. Alguna cosa. No sé, haurem de fer alguna cosa especial, com les nits de cap d'any, que les televisions fan coses especials. A veure si fem alguna cosa tu i jo. A veure què pensem. I tant que sí. Molt bé, doncs escolteu, enhorabona, en primer lloc, perquè realment us ho mereixeu, perquè realment diria que és un dels darrers treballs que em van arribar i pràcticament ja estava tot decidit, però quan vam veure el jurat que li donava un caire nou, que ho convertíeu en una cosa més que una careta, que era una promoció del programa, vam valorar aquesta originalitat. Per tant, anem a parlar amb la Judit, anem a parlar amb la Fabiana, que ens expliquin com veu arribar a la conclusió de presentar aquest projecte. Com va anar això? Bueno, al principi un desastre. Un desastre, perquè jo he arribat a la conclusió que potser tampoc ho vam explicar massa bé. Anàvem nosaltres ja amb la idea tan televisiva que no vam donar potser les pautes massa ben explicades. No, però simplement vam començar a gravar imatges, jo i la Vica, i ens entró amb el problema de les cares, de no mostrar les cares de les persones. Llavors va ser un desastre, i els plans i tot. Llavors, a poc vam començar a avançar moltíssim, però si nosaltres tenim la idea de com entrar al món del Canal Taronja en forma de vídeo, d'imatges fetes per nosaltres, i no sé, al final vam anar fent poquet a poquet i va sorgir això.
És que tens tota la raó, jo us ho vaig dir en una de les trobades que vam fer. No, és que no es poden enfocar a les persones, perquè tu vas pel carrer, enfoques algú i et pot demanar què estàs fent. Per tant, sempre s'ha d'intentar jugar en primers planos de gent que siguin persones que has posat tu i de fons, desdibuixat, que surtin les altres persones, que és el que s'ha de fer. I les orientacions per on anaven? Va ser molt interessant, després de la primera trobada que vam tenir, tots aquests condicionants, també perquè elles poguessin veure una mica de quina manera evoluciona un projecte i també tota la classe. En aquell moment teníem una idea, aquest condicionant no havia aparegut encara i havíem al principi fet una idea més general, volíem fer-la conjunta, al final es va transformar en diferents grups i aleshores va ser interessant veure com a partir d'aquesta aportació del client un projecte es pot haver de transformar completament, i és un aprenentatge que això passa constantment en tots els projectes que fem. El client de competir una cosa i ho has de canviar tot i se n'han sortit superbé. Aquesta és una de les voluntats, si em permets, Pilar, del talent creatiu i empresa. Justament és apropar-vos al món laboral real. I com és el món laboral real? És aquell en què vosaltres aneu amb una idea, després us trobem al client i el client us dona recomanacions, suggeriments, idees, perquè allò que diuen que el client sempre té la raó, doncs hem d'intentar fer-ho palès. I a partir d'aquells suggeriments, recomanacions, etc., vosaltres aneu donant forma al projecte fins que arriba al projecte final definitiu, que és el gust del client, i un projecte de qualitat, com és el cas del projecte de la Judit i la Vica del Jaume Mimó. Clar. El que nosaltres tenim molt clar és que quan fem la gala, el David, perquè ho ha vist pràcticament tot abans, jo només he vist els nostres projectes, però hi ha molt talent, Que maco poder dir això. Sí. I jo... Tant que es critica la gent jove, i tant tu com jo hem vist... No, és que hem vist una quantitat de talent brutal. Costa molt trobar a les persones que han de ser i que han de rebre reconeixement perquè els donaries tots. I deixa'm que et digui, feia el comentari fa una estona que estem en la 9ª jornada aquest any, jo en porto 6, i jo he vist una evolució des de fa 6 anys fins ara, en la manera d'enfrontar-se als reptes, als projectes, aquest talent, naturalment hi ha marge de millora, sempre es pot fer millor, però aquest talent hi és, es nota. I bé, l'any que ve, a la 10ª jornada, encara anem a buscar una miqueta més, anem a lluitar. I tant que sí. Escolta'm, i la Victòria i la Judit, quins estudis esteu fent? Ara mateix les dues estàvem acabant el cicle formatiu de grau superior de gràfica publicitària a l'Institut Jaume Mimó i suposo que continuarem estudiant. I per què vas triar aquests estudis? Perquè jo vinc de la preimpressió digital i, sincerament, des de petita sempre m'han dit que tinc una gran creativitat i que tirés endavant. O sigui, sempre m'han dit de petita que la creativitat és un poder i que tirés endavant a ello. És veritat que és un poder, sí. No tothom és capaç de crear alguna cosa de zero o imaginar-se algunes coses. Exacte. I tu que ets professora, clar, cada any veus passar alumnes un darrere l'altre. Tots surten en feina, tots poden tenir una feina de dedicar-se al que els agrada? A veure, jo he de dir que, sincerament, és el meu primer any de professora. És que és molt jove. Soc una persona molt novell ara mateix, però sí que he tingut molt de contacte amb els departaments, he parlat amb molta gent i tot té a veure amb l'actitud de l'alumnat, sempre. Vull dir, tot i que el que he vist i també s'ha parlat, l'alumne tal l'ha trobat i ha aconseguit no sé què, o de cop té aquesta empresa i havia sortit d'aquest institut, i sempre ho diuen els companys, que tot té a veure molt amb l'actitud, amb el fet de treballar dur, de que no sortim perfectes de les formacions que fem, no sortim preparats 100% per entrar al món laboral, però un cop entrem, si ja tenim aquesta actitud de treballar bé, de fer el millor que puguem, del respecte, al final s'aconsegueix. Vull dir, amb el treball ho aporta el que ha d'aportar i aprens. Digues, David. I deixa'm que complementi amb la Falca, el que comentava la Fabiana, perquè estem parlant en aquest cas, en aquest entorn dels ensenyaments d'arts plàstiques i disseny. Deixa'm que tiri una espasa, fa una capa a favor, perquè tothom quan acaba l'ESO té molt clar o que se'n va a batxillerat o que se'n va a fer una FP de segon grau, però els ensenyaments d'arts plàstiques i disseny, aquest que desperten el talent del que parlava la Judit,
estan com una mica oblidats, no? Són ensenyaments professionalitzadors, tenen un grau d'inserció laboral interessant, no dubto el que estaves dient, que naturalment l'alumne s'ho ha de treballar, ha de tenir actitud, etc per aconseguir-ho, però són una tercera via molt vàlida. Després de l'ESO, batxillerat, FP, però també els ensenyaments APD, els d'arts plàstiques i disseny. Hi ha prop de 30 famílies de la comunicació de gràfica i audiovisual, com està estudiant la Judit o està treballant la Fabiana, però hi ha des d'arts plàstiques, la ceràmica, la pintura, etc, com a, no sé, molt del disseny, il·lustració, còmic, gràfica publicitària, etc, i són una sortida molt vàlida. Tota aquella gent que ens està veient que pensi ensenyaments d'arts plàstiques de disseny, vaig indagar una mica a veure què és això. Però que valenta que has sigut, posar-te en el món de l'ensenyament. Ja t'ho has pensat bé, això? Pues m'està agradant molt, la veritat. Sí? Ho tenies clar que volies dedicar-te a ensenyar? No sempre, no sempre. Jo he treballat molts anys. O sigui, el món professional ha estat 7 anys i al final sí que és veritat que aquesta part de mi necessitava una mica més de socialitzar, veia exemples, veia amics que ho havien fet i pensava que se'm donaria bé. I m'agrada, la veritat. És dur a vegades, És dur. Ja m'ho penso. És dur i és fort, però és maquíssim. No sé, bueno, aquí estem, tot l'orgull. El primer any que dones classe i ja s'emporten un reconeixement, escolta'm. Això és xulo, això. Sí, i tant que sí. Jo sempre parlo de la difícil però apassionant tasca d'educar, no? És difícil però és apassionant, per tant, jo només porto 35 anys, o sigui que sé exactament de què va això. T'ha d'agradar. Jo porto només 45 anys fent de periodista, però t'ha d'agradar. T'ha d'agradar, no? També sí, no? M'agradaria dir també que els companys del meu departament i també el suport de l'institut crec que és fonamental. Jo he tingut molta sort. Treballa en equip. O sigui, la gent amb què he treballat. El nostre institut ha sigut molt fort, És una passada. Escolta'm una cosa, tu i la teva companya heu treballat d'altres vegades juntes per fer treballs? Sí, jo i la Vika som el duo dinàmico. Som tan diferents que ens complementem molt bé. De fet, ella va venir aquí sense saber parlar l'any passat, va arribar tard, la Vika, i venia d'Ucrània i sense poder parlar català i tal, jo la vaig com acollir. Digo, tu eres mía. I llavors, superbé, hem treballat molt bé les dues juntes. Sempre treballem molt bé. I heu fet d'altres projectes o esteu ja anant a les empreses? Talent creatiu no, però de l'any passat sí, molt bé. Quan acabes d'estudiar? No, ja hem acabat. Ja està? Sí. I ara què vols fer? Fotografia. M'han convençut els dos professors d'ells, m'han dit, Judit, tira cap a la fotografia. I jo, vale. Se li dona bé. Sí, ja m'han sortit feinetes i no sé, és com que ho disfruto molt fent-lo. Tothom m'ho ha dit. Llavors, no sé si és el meu món, però jo ho disfruto molt fent-lo. És com jo ho faig cada dia. A mi em diuen la noia de la càmera, llavors allà estic. I t'agrada? Sí, sí. La fotografia és una miqueta com la televisió, és la immediatesa, sobretot la fotografia de la gent que va a actes o els que van a guerres, que aquests ja és tremendo, és un tipus de fotografia. Bueno, això us vaig. És la que t'agrada a tu? No, això us vaig, sí, de periodisme. Déu-n'hi-do. Però bueno, ja. Però bueno, per això estem, home, per arribar. Segur que sí. Escolteu, doncs, parlant amb el David, comenta'm una miqueta com han sigut els inputs que has rebut d'aquesta gala que vam fer, què ha dit la gent, com ho han vist. Mira, aquest any teníem 16 empreses, institucions, entre elles la vostra, i uns 21 encàrrecs professionals. La veritat és que la gala, que es va fer el dia 16 d'abril, va funcionar molt bé. Va ser un dia en el que es va poder veure molt talent i molta creativitat, allò que deia, poder subratllar la feina que es fa dintre de les arts plàstiques i el disseny, i el que he rebut per part de les direccions dels centres i això és que va ser una gala, doncs això, molt plena de talent i creativitat i amb ganes d'afrontar una nova temporada, nous reptes, nous encàrrecs, noves empreses, noves institucions. Els projectes que s'han fet i els encàrrecs, és que n'hi havia que eren una autèntica meravella, realment molt talent amb la gent jove. Jo sempre faig el comentari que hi ha moltes empreses que ens diuen és que si això realment ho hagués fet per una empresa professional, no sé si hagués tingut el mateix rigor fins i tot, perquè hi ha gent hi ha alumnes i escoles que li posen molt rigor, molta professionalitat.
Doncs anem cap a la gala número 10, no? Anem cap a la gala número 10. Que ja ens convocaràs aviat o què? Doncs espera una mica, primer l'estiu i descansar, i després ja en parlarem, val? I més idees, i més coses, i diferents. De fet, estem preparant, estem recollint els reptes, encàrrecs, ja tenim el vostre repte o encàrrec per a l'any que ve, vull dir que posem les orelles per si de cas ens interessa. Vols que l'anunciï? Vinga. Sí, em dones permís? I tant que sí. Molt bé, doncs el repte que proposem de Canal Taronja, mira, això és primícia, perquè esteu aquí, que us proposem és... El Canal Taronja de Televisió és una cadena de televisió que està a diferents punts del territori català, això es tracta d'entrar a la web i mirar, i ens agradaria tenir una promoció conjunta d'aquest canal de televisió. Com faríeu la promoció d'aquesta cadena de televisió amb un anunci, una promoció, un vídeo, el que vosaltres creieu convenient. Evidentment ha de ser per ser emès en televisió, també pot ser emès en cinema o també per les xarxes. Per tant, pot haver-hi un model curtet, que seria el de les xarxes, i un de més llarg que serviria per cinemes o també per la pròpia cadena de televisió, o si es fa un event que puguin portar també aquest vídeo petit, que pot ser en veu en off, sense veu en off, amb música, sense música. Nosaltres ens obrim al ventall. Ho explica mínimament bé aquesta vegada? Sí. No, és que a vegades em preocupa que, i això li deu passar en moltes ocasions a la Judit, tens una idea al cap i després explicar-la o plasmar-la és el que costa més, no? A vegades dius, mira, t'ho ensenyo que és més fàcil, a que sí? No, bueno, sí, a veure, és difícil, però si t'ho prepares bé i vas amb tot, jo crec que es pot, no? És com vendre alguna cosa, t'estàs venent. Sí, estàs venent, decididament estàs venent, sí. Molt bé, David, què ens queda? M'he deixat cuidat alguna cosa? Doncs jo crec que ho tenim tot. Com estem de matrícules, per cert? Matrícules, vols dir de preinscripció? Ara s'estan fent proves d'accés, s'han fet i estan en preinscripcions en aquest moment i, en principi, sembla que els números són interessants i afavoridors. Tenim una època bona, tot s'ha de dir. Parlarem d'aquí 2 o 3 anys, fixa't que t'estic dient, no és que tingui cap mena de bola màgica, però d'aquí 2 o 3 anys, bueno, per allò de les corbes de la natalitat i això, doncs es començarà a notar una miqueta, però de moment anem per bon camí. De moment anem amunt. David, com sempre, un plaer que ens acompanyis. Com sempre, per a mi és un plaer enorme i meravellós estar aquí. Has signat molts autògrafs després de la gala? No ho he fet pas, però m'encanta viure l'aventura aquesta de la televisió. No sé si us havíeu trobat mai, però és com una aventura molt apassionant, no, aquesta? Sí, curiosa. Escolteu, moltes gràcies, enhorabona, i a tots vosaltres ja ho sabeu, nosaltres tornarem amb la propera gala, esperem que l'any vinent, no sé si en quina data serà, perquè encara no ho sabem, però que segur que totes les escoles tindreu la inquietud de participar i presentar els vostres projectes i també aquests reptes que intentem posar des de les diferents empreses. Adéu-siau.